Sánchez, directora d'aquesta obra de teatre que avui s'ha estrenat, La Revolta, Fígols 1932. Com ha estat el procés i la idea de fer aquesta obra de teatre que ve a reflexar els fets de la Revolta del Llobregat? Bé, això la idea va sortir del museu i una mica de l'Ajuntament d'aquí de Cercs, que hi havia aquest tros d'història que estava com una miqueta que no se sabia, doncs van demanar amb el Jordi Cussà que fes l'obra de teatre, això t'ho podrà explicar millor ell, no? Que l'escrivís, i llavors ens van demanar la direcció. A mi quan m'ho van proposar em va fer molta il·lusió, perquè jo vaig viure fins als 14 anys a baix a la mina, a la Consolació. Llavors, clar, és molt meu, no? El tema de la mineria i el municipi, doncs la veritat és que em va arribar molt. Llavors van fer uns cartells per Cercs i Sant Jordi i aquí Sant Corneli de que tothom que es volgués apuntar a fer l'obra s'hi podien apuntar. I els que en principi portaven el muntatge són els amics del Teatre de Cercs. Llavors el Jordi Cussà i jo vam pujar a ajudar-los amb el tema de direcció i total, que vam fer un grup de 3 col·lectius diferents treballar pel mateix, no? Fent teatre, que és el que ens agrada, i sobretot per aquesta obra tan nostra i tan de la gent del municipi, que és la mineria. I el tema s'ho val, perquè a més és una revolta que va durar 5 dies, que es va engegar justament en un poble miner molt petit com és aquí Sant Corneli, i que van tenir la capacitat de fer-la, no? D'estar 5 dies que es van organitzar, es van autogestionar i ells tenien la confiança que s'escamparia arreu de Catalunya, vull dir que realment això tiraria endavant. Clar, l'obra en si ha mogut moltes emocions, no? Primer per l'emoció de que sortissin els fets a la llum, també de que en certa manera la il·lusió de tirar endavant, no? L'obra d'aconseguir-ho, i després el que em quedés amb un no res, no? En 5 dies i que no poguessin complir el seu somni. L'obra està feta en un format que pot ser molt pedagògic per a la gent que no ha conegut els fets. Hi havia aquesta intenció? En part també de narrar per gent o generacions que no l'han viscut directament però que saben per històries properes. Això t'ho explicarà molt millor el Jordi, que el tenim aquí, perquè com has vist amb l'obra es basa ben bé en la història de les persones, no en la història en si, que és segurament, que em sembla que ja hi ha algun llibre escrit i que realment està documentat, sinó que ell va basar l'obra en les persones, no? Amb el dia a dia del que van viure aquelles persones, de com es van organitzar aquelles persones i de posar-se a la pell d'aquí dalt, no? Del que van viure. I a partir d'ara hi ha un altre objectiu que és fer una segona... Una segona representació el dia 15 a Berga i llavors esperem fer-la més, vull dir, ja anirem veient amb el grup, som molts actors, però la intenció és fer-la, i tant.